Hola, veus, l'Institut Torre Vicenç de Lleida ha prohibit als alumnes de primer i segon d'ESO portar els telèfons mòbils al centre. La direcció de l'Institut aplica aquesta mesura des del passat 9 de gener. Els motius? Doncs d'una banda evitar petits conflictes que es van detectar pel mal ús que els estudiants feien dels mòbils, com ara insults a través de grups de WhatsApp. La mesura també pretén aconseguir que els alumnes no es desconcentrin a les classes, és a dir, millorar l'atenció i la seva socialització. La prohibició també pretén evitar furts, ja que a l'Institut s'han produït robatoris de smartphones durant les hores d'educació física. Aquesta prohibició, com diem, només afecta als alumnes de primer i segon d'ESO i no als de tercer i quart, els quals sí que poden portar el mòbil utilitzant-lo correctament i només a l'hora del pati. Nosaltres us plantegem la següent enquesta. S'hauria de prohibir dur el telèfon mòbil als instituts sense distinció de cursos, és a dir, que cap estudiant de secundària pugui dur el mòbil a les classes. Ja podeu començar a opinar i recordeu que podeu continuar informats connectant amb la veu de Lleida a través de les xarxes socials. Fins aviat!